sa poesia, un cant. Un cant alat i sonor que sigués glosa i lluança i una mica d'esperança, d'amor. Que digués dels seus ulls clars, de la llum que els il·lumina, de com és bella i serena, sa fas. De com tomba en algun vol i prima els seus cabells de cascada sobre l'espai. Quan sonora i els ocells tranquil. I la donzella, que de tot s'encanta i esgauma tota dels seus 15 abrils. Sento una gran follia de cantar. Tota la vida se me'n van cançons, que aquesta és l'hora de gaudir i amar i l'ànima esplorida d'il·lusions. Tota la vida se me'n van cançons com l'aigua clara d'una font que canta. I en el fluir de les cançons, vibranta, l'ànima hi és, transparentada al fons. Com l'aigua clara d'una font que canta, dels meus llavis tot té brolla el cantar. I el cantar ve de dins, de l'abundanta, fresca Déu del meu cor, alegre i sa. Els meus llavis, tot tens, brolla el cantar. Mon cant és ple d'amor i d'alegria, com vol tu fer en un entern volar. Oh, i el món era vell tanmateix, i eren velles les coses, però l'ull n'apartava l'esguard i l'orella era sorda. Ara torno a la llum resplendent que fa vius els colors i les formes. Se m'abriven de nou els sentits i de nou descobreixo les coses. Absències. Absència de les coses que he deixat, com filagarses de la meva vida. Enyor indefugible del passat, que amb veus llunyanes vagament em crida. Absència del que ha estat i absència, encara, de tot allò que mai no he posat. El vent et mena per on bé li plau, i obscurament la teva vida cessa com un ensomni vaporós i alat, com nostra vida que s'emporta al fat, i és com un núvol que l'atzur travessa. Petjades. Com el meu pensament o el vol d'un astre, tes ales per l'espai no deixen rastre. Oh, dolç ocell, un conegut company. Però damunt la tinc el meu poble, com el té tothom. No cal pas que digui quin és el seu nom. No cal que les seves virtuts altifiqui, ni les seves gràcies una a una expliqui. Si una muntanyola li fa de capçal i besa ses plantes un riu immortal. Perquè arreu hi ha viles i ciutats i pobles més grans, més formosos, més vells o més nobles, i també podrien ser cantats com tu, amb versos que fossin com un calc segur. Quan dic el meu poble, ja he dit de lluança, i perquè t'estimo sense comparança, que enlloc sentiria so que sento aquí, on totes les coses em parlen de mi. Totes les coses són una... Au, amic, ara sí que farem caça. Alerta! El conill, que de nit tresca pel bosc en pau, ara s'està quiet al jaç o dins el cau. Té l'orella molt fina, per no res es desperta. Més, per trobar-li el rastre, el teu nas és prou fi i cames tens per córrer-li a l'encalç i glapí, fins que soni de sobte un fet set i comença a imposar-se altra volta sobre el bosc en silenci. Baixa, baixa, pelut, baixa! Fiqui, sí, busca-me! Els fons del torrent ja fa estona que busca. El tremolor que fan les bardisses, jo sé per on passa. De sobte, sento un crit. Una busca embranzida embasteix el corill que, bevent quadret, puig pel marge oposat del torrent. Acossada amb un vent draturer, l'he tombat. El seu vent es blanqueja. Estel llunyà, ocell, el núvol, el cel blau. I perquè el peix hi trobi, són ensalmats calau. Arrasaran l'olor de puixar. Jo sóc talment un arbre nascut a prop del riu, entre l'atzur del cel i l'aigua és una jaspa. I el cor és dins l'arbre com un ocell joliu, que en la branca més rinca i més florida canta. Alço la testa en l'aire cap a l'atzur llunyà i enfonso les arrels dins de la terra humida. L'aigua dona amb les branques la saba de la vida i l'aire mou amb gràcia amb fulles al passar. Jo sóc dos cops, en l'aire i en el mirall del riu. De nobles i cortesanes, i un so d'antigues pavanes m'arriba de no sé on. Fins que despert de bell nou,
M'he retrobat allà on era. I veig el canyà que es mou, braçat d'una aura lleugera. Allà he deixat la blanca carretera vorejada de càssies i pins. I m'he perdut tot sol per la drecera, vinyes i camps endins. Ahir plogué tota la tarda, i ara sento en el rostre una frescor plaent. Veig cada cosa més precisa i clara sota el cel transparent. El sol s'aixeca radiant i lluen els verds, que tenen un esclat més viu. Encara els marges del camí traspuen i remoreix el riu. Vosaltres sou l'espera pacient, l'espera pacient i confiada. Vosaltres m'ensenyeu, oh lliures, la dolça confiança en el després. Vosaltres em dieu, cal esperar sense dubtes i sorts, sense cruzances, que hi ha un dia i una hora més enllà, per cada pensament que encara ha d'esclatar i per les més porugues esperances. Entre el gust i cardell i germanis, m'han dit els violers, no és temps, com un gust que es dins de l'aire. En una alba, molt en l'aire, hi ha un ocell petit, petit. Si em mogués, com fugiria de l'ensurt? Però no em mor. Res d'un mòbil, com un roc. Quina vella companyia. Amb els ulls, me'l vaig seguint, mou el cap, les pols de l'ala, cap poder del món no aixala el seu pur i lliure instint. Ara, ràpida volada, imatge sembles de la inanitat, paller clavat als quatre vents de l'era, un rígid pal d'un remolí acentrat, que un olla inútil dreça per bandera. Rep impassible de l'oreig l'embat la teva immòbil còrpora grossera. El sol no et daura, perquè ja et daurats, l'esbret del teu sota un cel ventós, onejat com el mar, i remorós, i ric d'una riquesa innumerable, d'un vell pretèrit romanent d'esquí. El millor ja ho has dat, i és un destí de consumir-te en una fosca estàvia. I m'ha inundat la clara tebiesa del sud. M'he fos dins la magenca bellesa del paisatge, m'he sentit herba, font, arbre i ocell salvatge. He entregustat la joia de viure sempre aquí. I quan recós deixava ja vespre la masia, pel meu record passaven, com aus de melangia, els versos de Platen, de Racan,